Summertime heat up in the streets of Cali. I raise my face to the sun, drinking tea up as I rally the troops. We expand like parachutes, defying gravity. Hola, molt bones. Soc Rubén, pare de la Carla. Hola, jo soc Carla Ruiz i jugo al Premià i jugo a Boet. Bueno, comencem a riure'ns molt d'hora. Bueno, comencem. Bueno, faig jo la primera pregunta, vale? Vinga, per què t'ha agradat tant el bàsquet a tu? Perquè és el meu esport preferit i perquè... i perquè faig amigues. Molt bé. Vinga, ara tinc que fer-me una pregunta a mi. Quin és el teu color preferit? El meu color preferit, jo no tinc un color així que m'agradi més que l'altre, però si tinc que agafar algun, possiblement el vermell. No sé per què, però m'agrada. Has canviat de colores, perquè antes era el naranja. Això no ho digues! Home, això no es diu! Ara aquí em deixes malament. Però va, seguim. Va, vale, perdó. Vinga, va, seguim. Ara et pregunto jo, no? A què t'agradaria dedicar-te tu el dia demà? Què t'agradaria estudiar? Què t'agradaria fer? Ser policia, perquè la gent no faci res de dolent. T'agradaria agafar els dolents? No. No? Llavors? No. Llavors per què vols ser policia? Ah, vale, agafar els dolents. Clar. Sí. T'agradaria agafar els dolents, per això vols ser policia. Vale. Molt bé, això és el que t'agradaria ser el dia demà? Sí? Només que això? Vale, doncs ara tu a mi va. Quin és el teu jugador preferit de la NBA? El meu jugador preferit de la NBA, bueno, tothom tenim un, que no ho diré, però si tinc que agafar un altre que no sigui Michael Jordan, agafaré el LeBron James. M'agrada molt, doncs perquè és una bèstia físicament i bueno, és un jugador que sempre m'agrada molt quan ho he vist i no sé, ho tinc... Realment és un segon jugador, perquè ja saps que el primer és el meu, el Michael Jordan. Però per no dir aquest, direm LeBron James, que també m'agrada molt. Ara em toca a mi, no? Quin és el teu jugador o jugadora preferit, d'aquí d'Espanya o de fora? Kobe Bryant, perquè és un jugador que dona joc als seus companys i... i perquè quan ho he vist m'agrada molt. I molt bé. M'agrada molt. Molt bé. Vinga, ara tu tens que fer-me la... Què t'agrada més del bàsquet? Què m'agrada més del bàsquet? A mi jo quan era petit el bàsquet no m'agradava. Perquè jugaves al futbol. M'agradava molt el futbol, practicava futbol, sempre m'agradava molt l'esport. M'agradava molt la bici, el futbol, practicava molts esports. Però el bàsquet la veritat és que no m'agradava molt, no estava ficat dintre d'aquest món i ho he viscut més quan tu vas començar a fer bàsquet. I bueno, a partir d'aquí em vaig aficionar cada vegada més i ara la veritat és que m'agrada molt. També m'agrada molt veure i com tu practiques m'has ensenyat a mi també que el bàsquet és molt bonic i és un esport molt xulo. Fins i tot a punt de que ara mateix possiblement veig molt més bàsquet que futbol, no? O m'agrada més el bàsquet que el futbol, sí o no? Quan donen un partit a la tele, ja està, posem el partit de Perfumeries Girona i ho posem. Clar, això m'agrada molt ara. Això me l'has ensenyat tu a mi. I quan jugo al Barça ja no ho veus tant. Ja. Ho veu jo més. Sí, veritat. Bueno, ara queda l'última teva. No, em falten dos. Doncs dos. Per què t'agrada el futbol de petit? Per què m'agrada el futbol? Per què t'agrada el futbol de petit? Bueno, perquè jo sempre, com acabo de dir-te, sempre m'havia agradat molt des de molt petit a l'esport. Abans els nens, el primer que feien o que deien de fer era futbol i a part d'això és que a mi m'agradava molt. A casa meva no vivia molt el futbol, però a mi m'agradava molt i des de molt petit, des dels 5 anys, vaig apuntar-me a futbol i he estat molts anys jugant fins que vaig tindre la lesió al genoll aquesta molt important que vaig tindre i vaig tenir que deixar. Però no sé, m'agrada molt, practica només que veure'l
però sempre m'agrada molt. Bueno? No, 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 tu. A mi me'n falta una. A mi em falta una altra? Sí. Sí? Vale. Què creus que t'aporta o què t'ensenya tu a l'esport? M'ensenya, pues, com jugar a bàsquet, fer amigues noves i... Sacrifici? No t'ensenya sacrifici? Què és això? A l'esforçar-te per millorar tot això? Sí? T'ensenya això a l'esport o no? Tu què penses? Que sí. Que sí? És important esforçar-se a la vida per moltes coses, veritat? Sí. Tu veus això? Ho aprens de l'esport això o no? Quan m'enfado no. Quan t'enfades no? Per què? Pues perquè quan, per exemple, anem perdent d'un i a mi me toca tirar tirs lliures i la fallo, pues em fa molta ràbia perquè fas perdre els meus companys. Bueno, però això també t'ensenya a que treballant i esforçant-te, doncs les coses surten millor, no? Pues això és el que també t'ensenya l'esport, no? L'esforç i la dedicació i el sacrifici t'ensenya a ser millor, no? Sí. Sobretot a la vida en general. Sí. Ho veus o no? Sí? Bueno, ho he contestat una mica més jo que tu això, eh? Què? Vinga, va, l'última pregunta. Quin és el teu equip preferit de la NBA? El meu equip preferit de la NBA? Bueno, a veure... m'agraden molt els Lakers. M'agradava molt, també m'agradava molt els Chicago Bulls, però el Lakers m'agrada molt, perquè era un equip abans, fa molts anys, que tenia molt bon equip també i m'agradava molt. Hi havia també un jugador que m'agradava molt que es deia Mike Johnson. Era molt bo. No sé qui és. Ja, tu no el vinc, però bueno, hem vist alguna vegada, no? El Mike Johnson, algun documental que hem posat. Les Lakers no te'n recordes? El Michael Jordan, el LeBron James, el Pau Gasol, bueno, i el Kobe Bryant. Bueno, pues no te'n recordes. Bueno, doncs fins aquí l'entrevista. Esperem que us hagi agradat i fins a la pròxima i força! Adeu! Adeu!